Benvinguda a tots i a totes, tal com deia el Carles, el responsable de formació. Agrair, en aquest cas, l'assistència de tantíssima gent amb un tema que preocupa, però d'entrada deixeu-me també agrair als membres que participaran en la primera taula que tot just després d'aquesta inauguració tindrà lloc, que acaba d'arribar a la sala el fiscal, el senyor Martínez Sol, i en qualsevol cas també el director general de la policia, el Pere Ferrer, que participaran en aquesta primera taula d'aquesta jornada que té lloc avui a la Casa del Municipalisme. En aquest cas, amb totes les prevencions, totes les mesures sanitàries, com deia el responsable de formació, el Carles Bassaganya, i que permet que per videoconferència puguem abordar un dels temes importants. Les taules es desenvoluparan des de la pròpia Associació Catalana de Municipis, des de la casa, des de la força del municipalisme, i quan dic la força del municipalisme és perquè tots i totes tinguem clar també que representem de forma agregada la sensibilitat de 938 dels 947 ajuntaments, pràcticament tots els ajuntaments adherits a l'Associació Catalana de Municipis, que motiven el dia a dia d'un treball intens com és el que es fa des de l'associació. Un treball que s'ha vist durant aquest any contextualitzat per aquesta crisi sanitària que ens aborda a tots i a totes i que, malgrat aquesta crisi sanitària que ens fa treballar amb una agenda institucional i una agenda municipal diferent de la que hauríem treballat, també ens motiva a seguir treballant en aquestes demandes del món local. Unes demandes del món local que de forma agregada n'hi ha moltíssimes d'estructurals que treballem dia a dia amb la defensa del propi municipalisme i que el tema de les ocupacions és una que avui per avui ens aborda de forma directa. Per això jo d'entrada també voldria donar gràcies al responsable de continguts, el Lluís Coromines, al responsable de formació, al Carles Bassaganya, al gerent de l'ACM, a la secretària general, però també, com no, al propi vicepresident de l'àrea de governança local, el Xavi Pas, alcalde de Molins de Rei, per haver, en aquest cas, muntat aquesta jornada. Una jornada que el seu propi èxit ja està no només amb la qualitat dels ponents que us parlaran en aquestes dues jornades, en aquests dos dies, sinó i que, per tant, donaran un valor afegit a tot el que és la casuística municipal de les preocupacions que tenim, sinó també amb l'assistència d'aquesta gran representació transversal del nostre país amb alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores, tècnics locals i persones preocupades per la coexistència del fet de l'ocupació. En qualsevol cas, amb el primer semestre del 2000, amb el primer semestre d'aquest any, del 2020, hem tingut, només amb el primer semestre, més 421 casos més dels que havíem tingut en total l'any 2019. Estem parlant al voltant de 3.600 ocupacions durant l'any 2020, amb el primer semestre del 2020, que fiquen aquest punt de problemàtica afegida sobre les taules. Jo mateix soc alcalde i de forma setmanal ens reunim amb la prefectura de la policia local i de forma mensual ens reunim amb el cos dels Mossos d'Esquadra per fer seguiment de totes les ocupacions. Que en municipis més petits, ho deia el responsable de formació fa un moment, en municipis mitjans o més petits és una problemàtica que pràcticament era inexistent i que a hores d'ara ens la trobem de forma plausible, amb problemes de convivència i amb problemes de ciutadania importants, però que hem abordat i que estem abordant amb els pocs mecanismes que tenim des de l'administració local, amb els pocs mecanismes que podem fer directament a través de les policies locals, a través de les àrees jurídiques dels propis ajuntaments, amb la col·laboració sempre plena del cos de Mossos d'Esquadra, però que en qualsevol cas necessitem més eines i més recursos per poder donar resposta a la ciutadania. És aquelles coses, el tema de les ocupacions, és aquelles coses sensibles que els alcaldes ens provoquen un punt, i jo podria, els alcaldes i els alcaldesses, ens provoquen un punt de frustració. Un punt de frustració i d'impotència perquè moltes vegades veus que són casos latents, que has de donar una resposta emergent, que provoquen problemes de ciutadania importants i que no està al teu abast donar aquella resposta que, malgrat la bona predisposició de tot l'equip local i dels Mossos d'Esquadra, no està al teu abast poder donar una resposta directa. Per això crec que aquesta jornada sobre les ocupacions ens ha de permetre enfocar la problemàtica des d'àmbits diferents. Per una banda, l'àmbit
de la pròpia normativa, amb les modificacions necessàries. Veiem el mes de setembre que el Col·legi d'Advocats, en aquest cas de Barcelona, proposava, a través de la degana de Mataró, que també participarà en una de les taules, proposava un canvi de normativa. Però també veiem situacions des de l'òptica del dret a la propietat, del dret a la propietat de la pròpia dinàmica dels habitatges, o també de la necessitat de mobilitzar tot el que seria l'habitatge buit i l'habitatge en clau de donar resposta a l'emergència habitacional. Però també sense poder descartar un àmbit que és prioritari en l'atenció i el servei a les persones, que seria tot l'àmbit social. També no és el mateix aquests casos d'ocupacions que ens provoquen greus problemes de ciutadania, d'aquells que no en provoquen, i tampoc no és el mateix aquests casos d'ocupacions que tenen menors o persones vulnerables i que els hi has de donar una alternativa habitacional en aquells que no ho tenen i que provoquen aquestes situacions de greuge de bona ciutadania. Per això jo crec que aquestes jornades que han sigut una demanda important des dels diferents consells d'alcaldies, que ens hem anat reunint amb més de 350 alcaldes i alcaldesses durant aquests mesos de crisi sanitària, i que en molts consells d'alcaldies han anat sortint totes aquestes qüestions que, més enllà de la pròpia crisi sanitària, són temes estructurals a abordar. I, per tant, com a tema estructural a abordar i que els propis electes locals ens han plantejat, avui ens trobem aquí, amb unes taules rodones, amb dues jornades, que ens han de permetre tindre aquesta visió integral des dels diferents aspectes tangencials de tot el fet de l'ocupació, de les ocupacions, i ens han de permetre sortir amb noves eines, nous recursos i nous reptes des del municipalisme. Perquè al final el municipalisme som i hem de ser la resposta efectiva i qualitativa a les necessitats del món local, de la nostra conciutadania. Això és el fet de donar confiança, i la confiança només es guanya amb el dia a dia donant respostes als temes que preocupen a la pròpia ciutadania. Per això, a tots els assistents, a tots i a totes els assistents, us demanaria que aquesta jornada, més enllà d'una assistència pràctica, també sigui una assistència proactiva, que ens permeti reflexionar i ens permeti donar un valor afegit en aquesta problemàtica que tenim a nivell municipal. I per això us demano que des de la casa, no?, des de la força del municipalisme, des de l'Associació Catalana de Municipis, també ens feu arribar totes aquelles qüestions que us són importants i que puguem anar treballant en els propers mesos per, igual que estem fent amb la pròpia crisi sanitària, igual que fem avui amb les ocupacions, puguem anar treballant aquest concepte de defensa del municipalisme que el tenim a l'eix vertebrador de lo que és i representa l'Associació Catalana de Municipis. I en tot cas, ara sí, ja començaríem, donaríem la sessió per inaugurada i començaríem amb la primera taula. Seran uns minuts per a fer totes les neteges i prevencions necessàries, i d'aquesta manera li donaríem la benvinguda també, com he dit al principi, al director general de la policia i al fiscal, Martínez Sol, que és un goig que avui també puguem comptar amb els dos en aquesta primera taula rodona. Gràcies.